En aquest tutorial veurem com una vegada tenim acabat el nostre formulari, com fer l'ordre de tabulació. Això de l'ordre de tabulació serveix perquè si desactivo l'edició, de manera de disseny, si jo vaig saltant de tabulador, em salta d'una casella a l'altra per poder emplenar el formulari. Això és una cosa molt pràctica. Llavors, clar, l'ideal, això és molt pràctic si del nom salta el cognom i del cognom el DNI. Per exemple, ara provem-ho. Jo estic al nom, acabo d'escriure el nom, salta el cognom, acabo d'escriure el cognom, em salta el DNI, fantàstic. Ara se m'ha saltat la data de naixement. Per què? Doncs perquè quan jo he creat el formulari, jo he anat creant, veieu, primer uns camps, i l'ordre que em posa és l'ordre que jo he creat. Per tant, no seria el correcte. Desfaig totes aquestes coses que he emplenat. Perquè torni a quedar net. I el que farem és que l'ordre dels tabuladors sigui el correcte. Em col·loco, activo l'edició, mode de disseny, activo l'edició del formulari, si no, no podria tocar res. I per aquí baix, en els controls, aquesta és una de les coses que hem activat des d'aquí, des de visualitza/d'eines, seria disseny del formulari, ho tindríem aquí. També es pot activar per aquí, aquí a les propietats del formulari, però és igual. Activant aquí sembla que és molt més clar. Tindríem aquí una opció que és l'ordre d'activació. L'ordre d'activació, fixeu-vos que com que nosaltres li hem anat posant a cada quadre el nom que era, ell els va creant per l'ordre en què els has creat tu. Llavors el primer ha de ser el nom, molt bé, el segon el cognom, molt bé, el tercer el DNI, però després hauria de venir la data de naixement. I la data de naixement no la tenim aquí, sinó que la tenim aquí baix, data. Doncs llavors què hem de fer? Agafar aquesta data i moure-la amunt, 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 fins que quedi sota del DNI. Després hi hauria l'adreça, fantàstic. Les observacions és l'últim, per tant ja les puc moure avall, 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 avall. Tots aquests que hi diu Radio Group 1 serien aquests 4. Fixeu-vos que si bellugueu un i l'altre no quedarà una mica desordenat, per tant aquests els haureu de bellugar tots alhora. A sota de l'adreça, més que tots alhora els haureu de bellugar tots. Vindria el còdig postal, després la població, després el telèfon, després els dies de menjador, el menjador el TIC, ja ens quedaria endreçat, més o menys. I ara faríem d'acord. De forma que jo ara, si desactivo el disseny, fixeu-vos que tinc el cursor a la primera, ara a la segona, ara a la tercera, ara ha baixat aquí, ara ha baixat aquí, ara ha baixat aquí, ara ha baixat aquí, i així em vaig bellugant de veritat d'una a l'altra. És una manera per facilitar no haver d'utilitzar el ratolí. Això en tots els formularis és molt recomanable fer-ho. Per tant, ja ho tindríem activat d'aquesta manera i això és tot.